desaparegut. Ostres, però què ha passat? Ah, no hi seran dos amb Voldo! Xu, fusionem-nos! D'acord! Ràfaga de llum blava! Una altra vegada? Amb la fusió deus haver guanyat poder, però si no em pots tocar no serveix de res. El Zèfir té l'habilitat de teletransportar-se. De debò et penses que podràs seguir els seus moviments? Ràfal! No passa res, he perdut l'arma i prou! Desgraciat! Ah! Ah! Ja et deixat en alguna cosa! L'ha immobilitzat! Malícia! Xu, què fas? Té raó. Si no la podem tocar, no té cap sentit atacar. Ja ho sé! Hem d'aprofitar un moment que es distregui. Per curt que sigui. Per què no et rendeixes d'una vegada? Davant del teletransport del Zèfir, qualsevol atac acaba sent inofensiu. Oh! No n'aprens, eh? Sé perfectament que mires d'anticipar-te i atacar abans. Diria que he guanyat, oi? Això ho hauria de dir jo. Què? Per fi t'he pogut atrapar, gatet. No pot ser. El que volia no era anticipar-me i atacar abans, sinó després. Esclar, mentre et preparaves per rebre el meu atac. Ja et pots acomiadar de tothom! He perdut la batalla, però he guanyat la guerra. Què? És l'hora! Yggdrasil, càrrega completa. Som-hi! Drac blau! Ara no facis cap bestiesa. Ja és massa tard. L'èxit en aquesta operació ens conduirà cap a la victòria sobre la Brigada Blanca i els éssers superiors. En altres paraules, ens permetrà protegir el món sencer d'aquestes amenaces. I si per aconseguir-ho s'han de fer alguns sacrificis, què vols fer? No és així que s'han de fer les coses. Com és que no ho entens? Què pretens fer ara? Ah! No he pogut fer res. Però què em passa? Què són aquests dubtes? 20 segons per obrir foc. Vaig veure com el Barrosse, la ciutat on vaig néixer, desapareixia. I ho vaig poder suportar perquè vaig pensar que era un pas necessari perquè hi hagués justícia al món. Així doncs, ara tampoc hauria de... És l'hora. Retirada. D'acord! Claro! Tampoc hauria de... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, foc! Però què? Però si sembla que han interceptat l'Yggdrasil. Incrementeu la potència. Xu, més ganes! Posa-hi més ganes! No et preocupis! L'energia flueix a contracorrent. Què? No podem controlar l'Yggdrasil. No podem mantenir la potència.
Ens retirem! Sí, és clar. Molt bé, doncs. Pots retirar-te. Sí, senyor. Aquest xu. Com us ho podem agrair, nois? Gràcies a Déu que encara som viva. Moltes gràcies. Emporteu-vos això. Són verdures dels nostres horts. Que bé! Ens estàvem malhumorint de gana! Que tinguin molta sort. A reveure. A reveure i aneu amb compte, I ara, cap a Smei. Prímula. Digue'ns com ho hem de fer per lluitar contra els éssers superiors. Sisplau, Prímula. Explica'ns el futur de la humanitat. Sí, avi. Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta entre tu i jo i vull les teves mans que em prenien suaus i grans. Les vull tenir un cop més